Can Batlló es transforma per dotar el barri i els ciutadans de nous serveis després d'anys de demanda popular. Una de les novetats és la construcció de diverses promocions d'habitatge públic. Nosaltres volem habitatge públic, volem que sigui aquest un dels trets d'identitat del nou Can Batlló, amb habitatge fet pel propi patronat d'habitatge, també per cooperatives, i això jo crec que és molt important. El recinte comptarà amb diversos aparcaments públics i s'instal·laran dos equipaments municipals, les oficines de l'àrea d'habitat urbà i la nova seu de l'Escola de Mitjans Audiovisuals. En total són més de 18.000 metres quadrats de superfície per urbanitzar, que inclou la creació de nous camins per facilitar els recorreguts interns, nous enjardinaments i noves xarxes d'enllumenat, d'aigua i de telecomunicacions. Tot un projecte per dotar Barcelona d'un nou epicentre tecnològic. Vam decidir que aquí havíem de posar nova activitat, les noves indústries del segle XXI. Per això, un cop garantida la dinamització de Glòries, venim cap aquí per dinamitzar aquest espai. Des del govern municipal s'ha volgut destacar la importància de l'acord de veïns i entitats del barri per engegar aquest projecte.